Diumenge de Pasqua, de l'Evangeli de Sant Joan. El diumenge Maria Magdalena se n'anà al sepulcre de matí, quan encara era fosc, i veia la pedra havia estat treta de l'entrada del sepulcre. Ella se'n va corrents a trobar Simó Pere i l'altre deixeble, aquell que Jesús estimava. I els diu: s'han endut el Senyor fora del sepulcre i no sabem on l'han posat. Llavors Pere amb l'altre deixeble sortí cap al sepulcre. Corrien tots dos junts, però l'altre deixeble s'avançà i arribà primer al sepulcre. S'ajupí per mirar dintre i veié aplanat el llençol de mortellà, però no hi entrà. Darrere d'ell arribà Simó Pere. Entrà al sepulcre i veié aplanat el llençol de mortellà, però el mocador que li havien posat al cap no estava aplanat com el llençol, sinó lligat encara al mateix lloc. Llavors entrà també l'altre deixeble que havia arribat primer al sepulcre. Ho veié i cregué. Fins a aquell moment encara no havien entès que, segons les Escriptures, Jesús havia de ressuscitar d'entre els morts. Benvolguts, portem un camí fet, el camí d'aquesta Quaresma que ens ha portat fins al dia d'avui, en aquest darrer dia del Triduum Pasqual, que començàvem dijous al vespre amb aquell darrer sopar del Senyor, que continuaven contemplant Jesucrist mort en la creu, que després era sepultat i esperàvem aquest dia gloriós, el dia de Pasqua, el dia en què ell venceria la mort i tornaria gloriós, ressuscitat. Avui el Senyor ha ressuscitat. Avui el Senyor se'ns fa present, viu en les nostres vides. Nosaltres, tantes vegades com els deixebles que acabem d'escoltar l'Evangeli, no ens acabem de creure la resurrecció del Crist. Tantes vegades ens costa de creure que ell veritablement ha vençut la mort i que ens crida a la vida. Per això avui rebem aquest anunci per mitjà de l'Església. El Crist ha ressuscitat. Ens cal sortir de nosaltres mateixos i córrer a veure aquell sepulcre buit i trobar-ne aquells signes de resurrecció, aquells signes que ens permeten viure en esperança, com van ser aquells dos deixebles que en veure el sepulcre buit van creure, veieren i cregueren. No van veure encara el Crist ressuscitat, però ja simplement l'anunci d'aquella dona, al veure aquell sepulcre, aquell indici de que alguna cosa havia passat, va ser prou per creure que el Crist havia ressuscitat, havia vençut la mort. Nosaltres tenim aquest mateix testimoniatge, el testimoniatge primer de l'Església i després d'aquells signes de resurrecció que trobem al nostre voltant i que ens permeten viure en l'esperança de que el Crist és al nostre costat, de que ell es farà trobadís, ressuscitat al nostre pas. Ens cal, doncs, viure esperant-lo perquè ell ens ensenyi el sentit de les Escriptures, perquè ens vagi comunicant aquesta pau del ressuscitat, perquè comparteixi amb nosaltres la seva taula. Tenim aquesta cinquantena pasqual per endavant, on el Crist ens anirà manifestant com és de viu, com és de prop en la nostra vida. Ara cal, doncs, que sortim del nostre pessimisme, que sortim
de la nostra incredulitat i correm a l'encontre de Crist ressuscitat.